és una política, diríem, dreta catalana, dreta independentista, un personatge molt potent, molt fort, molt fort. Com va ser? No sé si et vas inspirar un personatge real o com va ser aquest personatge? Això sí m'ho han preguntat més d'una vegada, no? Perquè clar, quan et fiques en aquest territori molt fangós i molt requisós. I efectivament el personatge no té un referent clar, és a dir, qualsevol que llegeixi la novel·la pot fer les seves carrioles i pot trobar els seus referents, però jo no volia identificar cap personatge concret. No només per estalviar-me un problema seriós, sinó perquè realment la intenció de la novel·la no era aquesta. Una de les claus de la novel·la era intentar reflectir un estat de tensió que tots hem viscut i que segurament estem vivint en aquest país, i que per tant la novel·la vol parlar justament d'això, de la ràbia, de la ira. I per això jo el que volia era personatges d'aquests, personatges que estan en posició de decidir i que no fan res per solucionar la situació. Per tant, necessitava una política, però necessitava un policia, necessitava un periodista, necessitava una multiplicitat de personatges que em permeten donar una visió, no una visió, sinó una gran quantitat de visions sobre el moment que estem vivint. No volia fer una novel·la dogmàtica per denunciar determinades coses. Volia justament parlar d'un tema que en el fons és molt literari, que és la ira, la venjança. De fet, en un lloc sí que he explicat que quan jo escric una novel·la intento documentar-me molt, no només històricament o d'altres detalls, sinó també, com dir-ho, filosòficament. Aleshores jo vaig anar a buscar el que s'havia escrit sobre l'Azar.